I després de veure el documental L'Origen, volem conèixer quines són les impressions dels espectadors. Han sigut uns records i tornar a viure una experiència inolvidable. Què més m'agrada? Pues en general com està enfocat en la història dels xicotets des de lo que és la festa en el Coll, enfocat dels xiquets xicotets, com ho viuen des de ben xicotets, o sigui un tirisiti de festes de Sant Jordi, més o menys, no? Tipo tirisiti, i tot, després tota la festa i acaben a l'abraç dels dos sargentos cristians fent la glòria, això m'agrada molt. Què és el que més li agrada del documental? M'agrada tot, perquè massa curtet, jo m'hauria agradat un poc més llarg i així no s'haguessin disfrutat més del canvi, però molt xulo, molt bé. Per algú que no coneix la festa del Coll, creus que en aquest documental podria entendre-lo? No ho sé, perquè jo veig que està molt mesclat. Devia d'haver sigut per mi una cosa més separat, cada cosa el seu grup. Però ha sigut tant, però bé, bé, xulo. El que vulgui voleu, que vingui i que venga. M'ha agradat tot, en general m'ha agradat tot. Està, no sé, i molt ben redactat. M'ha encantat, la veritat que m'ha encantat. I veus els carres com han disfrutat i bueno, jo també vaig disfrutar, però moltíssim. Quin és el vostre nom? I Marta. Nico. Jorge. Laura. I Marta. I què és el que més vol agradar del documental? Pues las fiestas y todo. Y las fiestas, lo que más. ¿Qué es el que más te agrada? El Capita. Cristia. Vale. ¿Y tú, qué es el que más te agrada? El Capita Cristia. El Capita Cristia. Haurà segur bo el Capita Cristia, no? I sí. És el meu fillol. M'ha paregut fantàstic, molt equilibrat i, bueno, per no dormir-se. Molt bé, molt organitzat i molt... Molt bé, molt documentat. Pues lo que más me ha gustado ha sido la parte... El Capitán Cristiano. Claro. Y el Alférez también. Pero sobre todo el Capitán Moro también me ha gustado, la parte de la entrada y la parte del Día de los Truenos. M'ha sorprès gratament perquè és una presentació del nostre poble i de la festa ha sigut una representació xulíssima. S'ha emocionat recordant els moments viscuts l'any passat. A mi m'ha agradat molt, perquè no mostra només el que és la festa, sinó que mostra un poc el que ha sigut la història del Coll, la indústria, que és la font econòmica del Coll, i els seus antecedents, i és un poc una mostra sencera de lo que és la ciutat i de lo que viu i de lo que ha viscut la ciutat. I al final, que pensàvem que se s'havia oblidat les glòries, al final del documental l'han eixit, o sigui, que està, és molt complet, està tot molt complet. Ha sigut una meravella, perquè explica molt bé la festa des del principi i la història. La veritat és que s'han quedat molt sorpresos gratament, perquè sabíem que estàvem gravant-lo durant l'any, i la veritat és que recull perfectament el que és l'essència de la nostra festa i del nostre poble, i la veritat és que és un documental que espero que arribi a tot el parc del món perquè val la pena.